I love sports. It's part of my life. Explains who I am. Identifies me. It's what inspires me. Sports make me improve myself. Challenge me. Make me ask myself every morning, how far can I go? Bueno, des de l'any 92 amb les Olimpiades, Barcelona ha acollit grans esdeveniments esportius com mundials de natació, mundials de handball, mundials X Games, i crec que Barcelona és una ciutat que promou molt bé l'esport, una ciutat que té un gran clima i que es viu molt intensament l'esport, per tant crec que és una magnífica ciutat per fer qualsevol esdeveniment esportiu. Barcelona acull cada cop més esportistes de referència mundial perquè Barcelona té un clima magnífic. Durant tot l'any tenim sol i llum per poder entrenar durant tot el dia. Té unes magnífiques instal·lacions i Barcelona ha vist néixer esportistes de gran referent mundial dintre del món de l'esport, a part que tenim centres de tecnificació molt bons i que ajuden a que l'esport de base creixi i pugui arribar a l'elit, no? When I run, I like to feel the city. Barcelona inspires sports from Collserola to the sea. L'èxit de Barcelona ha estat principalment una ciutat que s'ha preparat amb una sèrie d'equipaments, un equip humà, unes persones que garanteixen i donen la confiança per poder desenvolupar nous projectes, i això és el que inspira que Barcelona puguem estar liderant, en el cas de la Barcelona World Race, aquesta regata a nivell mundial. Barcelona ha tret a la indústria, ha tret a tot el sector 360, hem sigut capaços de complementar una activitat esportiva, una activitat econòmica i una activitat també molt arropada de fires, i això fa possible que Barcelona tingui aquest atractiu especial dintre del que és la Barcelona amb la marca esportiva. When I run, I see a different city, lively, full of dynamism, a city that believes in its people. Sometimes I've been asked why I run. I don't run to win. I run to know if I can do it better.